nosaltres és molt important recuperar la memòria històrica i avui estem fent un recorregut dintre del Ramblegem en el qual ens estem tornant una mica enrere, com a 70 anys enrere, veient com era la Rambla en aquells moments, veient tots els canvis que s'han anat produint, urbanístics, fins a arribar a la Rambla que tenim avui en dia i que s'ha convertit en un passeig. Esperem que tot aquest recorregut també ens ajudi una miqueta a centrar-nos i veure una miqueta cap a on volem anar a partir d'ara i en què volem convertir la Rambla. És evident que el Ramblegem és una activitat per pensar en el futur, per saber què volem fer, com volem que sigui aquesta Rambla a nivell d'elements arquitectònics, urbanístics, de passeig i d'esbarjo i de comerç fins i tot, però perdre la perspectiva o no perdre la perspectiva és molt important en el sentit que cal saber d'on venim per saber finalment on volem anar. Y es importante saber cómo era antes, las casas que había, que esto era el centro antiguamente, las actividades que se organizaban aquí y por lo menos desde mi punto de vista es importante conocer la historia de donde uno vive. Pues está bien saber un poco cómo eran las funciones y actividades de antes comparadas a las de ahora. Y bueno, pues tener un poco presente lo que es el pasado. El comercio que hay aquí está bastante bien porque atrae a bastante gente y pues consume y trae una actividad y una presencia bastante importante a la Rambla. Jo penso que primer hauria que conscienciar la gent de que sigui una mica més cívica i que no embrutaren tant, això és el principal. I després fer coses, activitats, perquè pugui la gent vindre a gaudir de la Rambla.